Pic perquè ni tinc formació, diguem, terapèutica, ni tinc un familiar proper malalt, però sí que conec molt bé el tema i això va fer el que em va vincular a l'entitat fins a arribar on soc. A mi m'agradaria explicar-vos una mica qui som. Salut Mental Sabadell. A veure, quan és l'entitat? Doncs mireu, fa 17 anys que un grup de professionals i famílies compartien doncs, una mateixa problemàtica, que era el fet de tenir un familiar afectat d'una malaltia mental, i una voluntat comuna, millorar la qualitat de vida dels malalts i llurs familiars. Evidentment, quan parlem de familiars de malalts mentals, no hi hauria familiars si no hi hagués malalts. Com va néixer l'entitat? Jo crec que va ser un gran encert en aquell moment que les persones que la van fundar van tenir una visió molt clara del que volien. I aquests objectius encara són vigents avui dia. Què es volia aconseguir? L'atenció a les persones, la sensibilització de la població, el treball en xarxa, la defensa dels drets dels malalts i les famílies, i la reivindicació i promoció de recursos. En aquell moment l'atenció a salut mental tots sabeu que no era com ara. Qui l'ha presidit? Doncs la primera presidenta, la senyora Teresa Tutusaus, és una persona que ella és assistent social i és una persona que tenia una visió molt clara del que es volia demanar. La senyora Maria Rodríguez, que després la va succeir durant un any, després, al llarg de 10 anys, la senyora Hermínia Corbacho i actualment, des de fa un any, jo mateixa. I aquí voldria fer referència que l'any 99, la que llavors havia estat presidenta, que ja no ho era, la senyora Teresa Tutusaus, hi va haver aquí a Catalunya un fòrum català per repensar la societat en el que jo hi vaig participar i vam establir una relació molt estreta, jo en aquell moment era per un, des del punt de vista econòmic, va presentar una proposta que va ser triada entre 377 per al tema de la salut mental. I ell el que proposava era canviar el sistema sociosanitari d'atenció a la salut mental i anava ja amb la línia del que avui dia diem el pla integral. Jo he portat aquí una separata que parla d'aquest tema, que si algú la vol la pot tenir, i si no ja deixaré el correu electrònic a la Núria, i si algú més la vol la podem enviar. A veure, evidentment en què es basa aquesta proposta? En el que és l'aplicació del case management, que el que pretén és una atenció absolutament individualitzada i el fet de poder donar el màxim, diguem-ne, de relleu a les capacitats i possibilitats de les persones malaltes per tant que puguin tenir una vida plena. En aquest sentit, a l'entitat, a part de donar suport als familiars i assessorament quan cal, l'objectiu són les persones malaltes. I en aquest sentit, des de l'any 93, tenim el Club Social La Xamba, que té com a objectiu la inclusió social de les persones malaltes. Qui pot ser membre? Perquè, a veure, jo el que no m'agrada gaire és quan es parla d'usuaris. Personalment considero que un usuari, per mi, és una definició discriminatòria, perquè jo crec que no trobaríem cap usuari del Liceu o del club de tennis. Per tant, jo prefereixo parlar de socis. Qui pot formar-ne part? Doncs qualsevol persona que, per causa d'un trastorn mental, té dificultat d'inserció social i d'organització del lleure. Major de 18 anys, que estigui clínicament estable i amb motivació suficient per realitzar les activitats del club. I aquí ja tenim 4 professionals que ajuden a la motivació quan cal. La finalitat és que dins d'un marc de relacions socials, augmentar la participació i les diferents maneres de vinculació amb la comunitat mitjançant l'ocupació significativa del temps lliure. Com ho fem? Doncs ajudant a utilitzar les activitats de lleure per assolir quotes de salut, independència, participació, integració a la comunitat, qualitat de vida i recolzar el projecte vital de la persona.
L'objectiu general és promoure un increment de l'autonomia personal i de la socialització i, per tant, incrementar la qualitat de vida. Llavors, evidentment, com a objectiu específic, ens mantenim com a alternativa eficaç de suport social, potenciar i afavorir la utilització... Potenciar i afavorir la utilització autònoma dels recursos de lleure i culturals que la comunitat ofereix als ciutadans, se'ls impulsa perquè cadascú prengui decisió de veure què vol anar a fer i què li agrada, i també potenciar la participació en activitats associades a benestar i satisfacció personal. També què pretenem? Promoure la creació de vincles efectius, d'amistat i ajuda mútua entre els seus usuaris. Aquí puc comentar el fet que una sòcia del club va haver de fer un ingrés a la planta setena del Taulí, que va durar pocs dies, i en aquell moment allà va conèixer una noia que abans no s'havien conegut i que li va dir: tu què fas aquí tan avorrida i que no tens cap relació amb ningú? Diu: tu el que has de venir és venir al club amb nosaltres, que veuràs que tu passes bé i farem activitats. I la va convèncer. Va demanar per venir, llavors se li fa una entrevista per veure si té el perfil adequat i tal. Però vull dir que, a veure, hi ha un sentit de pertenença, i jo una cosa que a mi m'agrada molt és veure la solidaritat que hi ha entre totes les persones del club. O sigui, entre ells no es discriminen mai, al contrari. Quan perceben que algú passa un moment complicat, doncs diríem l'estimulen, l'arropen i el cuiden. Evidentment, estimular l'interès i la motivació en la realització d'activitats a fi de superar la tendència a l'aïllament i a la passivitat i desenvolupar rols i ocupacions significatives. El que fem és col·laborar en el procés d'atenció integral de l'usuari. Aquí val a dir que també mitjançant el Servei de Promoció Econòmica de l'Ajuntament hi ha l'oficina, l'OTL, l'Oficina Tècnica Laboral, que hi ha un petit equip de persones especialitzades per, diguem-ne, motivar i formar persones que vulguin treballar. Ara, jo aquí també haig de dir que el problema que el tenim, el TAP, el tenim quan han de trobar una feina, perquè aquí les empreses no estan de moment a l'altura. I és un tema que hem de treballar. Sensibilitzem també l'entorn comunitari immediat, afavorint la participació activa dels usuaris del club en activitats i recursos propis de la comunitat, i fomentem valors de convivència, inclusió i socialització de la població en general, potenciant el club social com una entitat activa dins el municipi. I què fem per aconseguir aquests objectius? Doncs bé, portar a terme activitats de lleure, tallers, sortides de caps de setmana, etc. Des del moment de la creació, el club ha fet sempre molta activitat. Sempre hi ha hagut tallers que es feien a nivell intern, que s'han fet tallers de pintura, de pirogravat, de ceràmica. Tenim un hort ecològic en el qual s'hi va 3 vegades a la setmana les persones que volen i tal. En aquest entorn, l'any passat, valoràvem la gran potència que té l'art com a element d'expressió, de comunicació i d'inclusió social, i a la vegada també com a tema de visualització comunitària. I aquí va ser com vàrem pensar en aquest projecte Ara Quatre Mans, que ara explicaré. A veure, el projecte consisteix en posar en contacte un soci del club amb un artista reconegut perquè facin una obra a quatre mans. I ara després us explicaré que ha sigut realment un projecte molt engrescador. També tenim el grup musical Els Orfeus, que també us ho comentaré. Tenim programes d'acolliment de voluntaris, ens venen persones que volen fer de voluntàries per un temps. També tenim persones que estan fent en aquest moment estudiant o han acabat educació social o psicologia i també venen. I el club té un pla d'intervenció individual, cada persona és una persona, té un referent que fa el seguiment, i també hem creat, per donar una opció d'ocupació significativa, que
hi ha un grup de socis del club que ens donen, diguem, suport a l'entitat. I això què vol dir? Que quan tenim determinades tasques, per exemple, fer difusió d'activitats, fer les trameses als socis, etc., venen i són ells els que ho fan. Què és ara Quatre Mans? Doncs bé, és un projecte que té com a objectiu, aquí no es veu gaire bé, però és un projecte que té com a objectiu que les persones que hi participin, primer, o sigui, recuperin la pròpia autoestima i el seu autoconeixement i capacitats de fer, que a la vegada tinguin una eina de comunicació privilegiada i també que hi hagi una interacció amb l'entorn. I a la vegada que aquest entorn també conegui i es comprometi amb el tema de la salut mental. Com ho hem fet? Vam buscar uns artistes sensibilitzats i que volguessin participar. Hi ha persones com l'Alfons Borrell, l'Oriol Vilapuig, també el Ramiro Fernández i molts altres, i que han fet una obra d'art amb un artista que ho ha volgut. Bé, quan vam començar pensàvem que ja era molt aquest camí que començàvem, però la realitat ha superat de moment en aquesta primera edició amb molt el que nosaltres havíem pensat. Per què? Perquè la repercussió que el projecte ha tingut, no només amb les persones que han participat, sinó també amb l'entorn, realment s'ha convertit en una eina, diguem-ne, realment comunitària. Perquè per fer aquest projecte ens ha calgut el suport, doncs, bueno, primer doncs, a nivell econòmic, ens vàrem presentar amb un premi de la Caixa Sabadell Unim i ens el van donar, que això va ser el suport econòmic per començar, però després calia moltes altres coses. I hem de dir que cada vegada que hem allargat la mà per demanar un suport, l'hem tingut. I llavors el tema de salut mental i les persones malaltes, bueno, té una presència a la ciutat molt important, inclús repercussió a nivell de premsa. Per exemple, breument, perquè si haguéssim tingut temps, tenim un making of del projecte molt maco, amb DVD, però dura més de mitja hora i per tant no és el cas, però explicau-se. Una participant, la Teresa Prior, ella va tenir un diagnòstic d'esquizofrènia quan just havia tingut un fill, feia poc es havia casat, el marit va desaparèixer, es va quedar amb la criatura i aquesta noia va quedar en una situació, bé, molt ensorrada. Porta ja un temps diagnosticada, no volia participar en res, al final es va animar, primer ens va dir que volia escriure, però en allà mateix. Vam dir que no, perquè l'objectiu del projecte és anar a casa o al taller de l'artista. Va dir que en tot cas havia de tenir com a companya una dona i fer-ho en un lloc públic. I així ens ho vam fer. Bé, això va ser el mes de gener. En aquest moment ha escrit més de 16 poesies, n'hi han publicat 10 i evidentment va dir, ara buscaré feina. I ja en té. De moment té un contracte de 2 mesos per fer de dependenta. I això us podria explicar, per exemple, també hi havia un xicot, bueno, també que no, molt quiet, no deia gairebé res, al final el vam engrescar, i bueno, ha fet una obra que és com una, a veure, és com una ciutat amb material reciclat i tal, i bueno, està... A veure, el canvi de les 18 persones que han participat és importantíssim. Llavors pensem que és un projecte que val molt la pena, que ens el senti... Vull dir, és un projecte del que estem d'alguna manera enamorats, tots els que hi han participat, i que pensem que és un projecte ciutadà i que ha vingut per quedar-se. Un altre tema, el grup musical Els Orfeus. Hi havia 2 persones que deien que volien tocar un instrument. Un ja tocava la guitarra i l'altre no. Ho vam valorar i vam dir endavant. En aquest moment són 7 persones i ara se n'incorpora una altra, que un cop a la setmana van a una escola de música normal, perquè aquest és l'objectiu, fan una classe d'una hora i mitja i després els que en saben més assagen amb els que no en saben tant. Ja van debutar el mes de juliol a l'auditori doncs, d'Unim i segueixen. Què fa el club? Doncs bé, tenim capacitat per acollir unes 70 persones i ara en tenim 65. Com venen? Bé, doncs venen a través dels serveis del taulí, que venen i llavors els ha de fer una entrevista per veure si realment aquella persona pot encaixar a l'entorn, diguem-ne, on ve. Què volem com a entitat? Doncs bé, la implantació d'un model comunitari d'atenció integral en salut mental i addiccions,
que garanteixi una atenció personalitzada, integral i rehabilitadora per a les persones amb trastorn mental i les seves famílies. Aquest és l'objectiu de l'entitat. I com ho fem? A veure, som conscients que és un camí que evidentment no el podem fer sols ni contra ningú. I per tant, ho fem, per què fem? Doncs compartim amb el que és l'administració local, la regidoria del Servei de Salut i la regidoria de serveis socials de l'Ajuntament, els serveis de salut mental del Parc Taulí, i en aquí hem posat amb la regió sanitària i territorial Barcelona Nord, però em sembla que no és ben bé això, que parlaríem de Metropolitana, no? El compromís i els recursos per aconseguir la implementació d'aquest model a la nostra comunitat. Pensem que si tots anem caminant i mirant en la mateixa direcció i ho fem, diguem-ne, amb compromís i lleialtat, tots tenim recursos que no necessàriament són econòmics, però que són valuosos i que ens permetran tirar endavant i millorar la situació i l'atenció de les persones. On ens podeu trobar? Estem al centre de Sabadell, al carrer de la Borriana 13, i moltes gràcies per la vostra atenció.